Aquesta tarda es podien veure ja alguns aficionats al ciclisme pels carrers de les parròquies centrals. Molts dormiran aquí per poder seguir de prop l'arribada del Tour de França de demà i la sortida de la 8ª etapa dissabte al matí. Nos gusta ir a las etapas que acaben en alto, entonces en el Tourmalet pasan pero no acaban en alto, entonces aquí como acaba en Alcalís, pues hemos dicho, pues Andorra. Y encima, pues como está esto de las tiendas y hemos venido con las mujeres, pues mejor todavía. M'agrada el país i les seves muntanyes. Venia per fer excursionisme i em vaig assabentar que demà el Tour entrava a Andorra. A més, avui és un honor ser noruec perquè un corredor del meu país ha guanyat l'etapa de Barcelona. Avui i la nit de divendres, alguns hotels del centre del país i de la Vall del Nord faran el ple, una situació que no es viu des de fa mesos, i és que el sector de l'hostaleria s'ha ressentit molt de la crisi econòmica i les pernoctacions són ara més curtes i menys freqüents que fa 2 anys. És un altre tipus d'aficionat, és un aficionat més empreses moltes vegades que paguen als seus clients estades perquè vagin seguint el tour, els hi donen entrades VIPs i coses d'aquestes, i llavors sí que estem trobant un tipus de clientela d'aquestes. Gent també fanàtica del ciclisme, però no amb un grau exacerbat. D'altres hotels han omplert sobretot gràcies als membres de l'organització del Tour i als periodistes que els segueixen. És la part de logística, mecànics, prevenció de seguretat, la ràdio, tot el que és la part de preparació del Tour. El 100% d'ocupació, el que arribarà en alguns hotels la nit de divendres, és només un miratge en el desert, ja que la situació aquest estiu es preveu tan difícil com la temporada d'hivern passat. Amb tot, els hotelers confien que el pas del Tour per Andorra servirà de reclam a turistes que no coneixien el país.